Benvinguts a Impuls. En els propers minuts repassarem alguns temes destacats de l'actualitat econòmica. El balanç de la cinquena edició de la Barcelona New Economic Week. La posició dels petits accionistes de Banc Sabadell davant l'OPA del BBVA. Una entrevista amb Constantí Serrallonga, director general de Fira de Barcelona, i una iniciativa sostenible del Port de Barcelona són els temes que ocuparan l'espai d'anàlisi d'avui. En aquesta ocasió, l'expert que ens acompanya és Enric Casulleres, economista i professor de la Universitat de Vic. Així doncs, comencem! La cinquena edició de la Barcelona New Economic Week, organitzada pel Consorci de la Zona Franca, s'ha consolidat com el gran esdeveniment de referència de la nova economia amb una participació rècord de professionals assistents. Durant diversos dies s'han analitzat els nous reptes socioeconòmics que han de fer front les empreses en el desenvolupament de la indústria 4.0. En total s'han abordat 7 grans temàtiques: indústria digital, mobilitat, sostenibilitat, aviació, talent, salut i experiències. Us ho expliquem amb més detall a continuació. La cinquena edició de la Barcelona New Economic Week ha registrat participants de 106 països i ha realitzat més de 10.000 contactes de networking, plantejant reptes i solucions davant d'un escenari econòmic que evoluciona a un gran ritme. Més de 350 speakers han ofert 140 hores de continguts distribuïdes en 100 panells, sessions i debats en 7 sectors connectats de forma simultània entre ells. La veritat és que estem molt satisfets i molt contents de com ha sigut aquests 4 dies intensos de parlant de nova economia, parlant d'igualtat de gènere, parlant d'aviació, de digital industry, de mobilitat, de sostenibilitat, de molts temes que estan a sobre de l'agenda de qualsevol tipus d'empresa i evidentment que no pots obviar, no? Enguany, l'aviació ha estat present en aquest congrés a causa de la seva importància actual en el sector tecnològic. El tema d'aviació és un tema que està present no només a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, per la ampliació, per la necessària ampliació de l'aeroport, però sinó perquè també hi ha un debat sobre si els avions contaminen, si no contaminen, etc. Però també hi ha una realitat, que és que la tecnologia, des del punt de vista del transport aeri, de persones i de mercaderies, està evolucionant d'una manera extraordinària i evoluciona cap a la sostenibilitat. A més, de forma presencial, el Miniu també s'ha pogut seguir en línia i ha permès connectar empreses des de qualsevol punt del món, fent sorgir noves oportunitats. Aquest any podem dir que hem triplicat la participació de startups, ha sigut espectacular, i sobretot també les connexions a nivell online. La plataforma digital en la que es suporten les activitats ens permet arribar a aquests més de 100 països a tot el món, de persones que no, professionals que no es poden desplaçar fins aquí, en aquest edifici fantàstic del D-Factory, però que volen seguir determinats temes amb una gran atenció. De fet, des del Consorci de la Zona Franca afirmen que aquesta edició del Biniu ha estat la que més sinergies s'han establert entre professionals. Han augmentat molt els contactes entre professionals. I aquests contactes entre professionals el que ens garanteixen és que segurament sorgiran noves propostes, nous projectes, noves activitats econòmiques, gràcies a que el Biniu és un gran connector de diferents mons. Una cinquena edició que demostra una vegada més la gran importància que té el sector tecnològic a Barcelona i de com serveix d'enllaç per a moltes empreses internacionals. En aquest context que us acabem d'explicar, volem saber quin és el present i futur professional en els diversos camps de la nova economia. En parlem amb Diana Pinós, experta en creativitat i innovació empresarial i ponent de la cinquena edició de la Barcelona New Economic Week. Diana, benvinguda a Impuls i moltíssimes gràcies per acceptar l'invitació. Gràcies a vosaltres. Quines habilitats i qualitats requereixen els professionals de la nova economia? Bueno, aquesta nova economia està marcada per molts canvis, és un canvi constant en quant a nous reptes de sostenibilitat, transformació digital, intel·ligència artificial. És per això que els nous professionals seria molt adequat que tinguessin 3 habilitats bàsiques, no? Jo diria que primer l'empatia perquè qualsevol innovació, qualsevol nova idea ha d'estar connectada a les necessitats reals de les persones, no? En segon lloc, la creativitat, per mi com seria la més important, perquè la creativitat és la que impulsa la innovació, és la que permet als professionals tenir noves idees per resoldre aquests nous reptes, aquestes noves problemàtiques, i tot aquest pensament creatiu permet, doncs, avançar, no? I el pensament crític
És molt important saber fer-se bones preguntes per tenir bons resultats, no? És per això que el pensar de manera crítica, més enllà de l'obvi, ens ajudarà a avançar i tenir noves solucions per a aquest nou entorn. Diana, explica'ns com podem estimular les habilitats relacionades amb la creativitat. Bé, la creativitat es pot entrenar, és una habilitat, i jo sempre parlo de dos aspectes bàsics que són clau, que són dos aspectes psicològics, no? Que si s'entrenen seràs molt més creatiu. El primer és la percepció, l'aprendre a mirar amb noves mirades, no? A veure més enllà de l'obvi, a ampliar la mirada. Tot això ens enriqueix en nous punts de vista, no? I tot això al final et fa ser més creatiu, no? Com ho poden fer, no, tots els professionals que ens escolten? Doncs des de nodrir-se de nous estímuls, parlar amb gent de diferents contexts, rebre nous coneixements, tot això et fa tenir més informació, més coneixement i alhora ser més creatiu. I el segon aspecte és el pensament lateral. Aquest pensament lateral, que es diu així perquè fa referència a l'hemisferi dret del nostre cervell, que és on està la creativitat, i és aquell pensament que fa servir la imaginació, que et permet tenir idees i solucions més enllà de l'obvi, no? Fora de lo convencional. I avui en dia és molt important treballar tot el que és la imaginació, no? I perquè és la base del pensament creatiu. Com poden entrenar tot això? Doncs animo a tothom, no, que està escoltant això, a que es qüestioni, que cada cop que vegi algun objecte, per exemple, es pregunti per a què podria servir, no? Jo què sé, si aquí veig una tassa de cafè, doncs per què no podria ser un test o un objecte per posar llapisos? És anar més enllà de l'obvi. Tot això ens fa ser més creatius. Ens has dit que és important tenir un pensament crític, però per què? El pensament crític és essencial en aquesta nova economia. El pensar més enllà, el desafiar l'estatus quo, perquè és el que et permet fer-te bones preguntes, no? Avançar, tenir noves solucions. De fet, ja ho deia Aristòtil, no? El poder de les paraules. Com et formules una pregunta, el resultat pot ser molt diferent, no? I avui en dia, amb el ChatGPT, per exemple, amb aquesta intel·ligència artificial generativa, que la gent ja la coneix més, ha demostrat com un prompt, una pregunta, determina el resultat. Doncs en els humans igual, no? Els professionals que siguin capaços d'anar més enllà, de tenir aquesta imaginació, seran els que tindran solucions diferents, més creatives, més innovadores, per tant, més competitives, i ja podran competir en aquest sector més competitiu, en aquest entorn més competitiu, però també poder treballar en perfecta harmonia amb la intel·ligència artificial, no? Perquè la intel·ligència artificial no té imaginació. Llavors és el que ens pot diferenciar i alhora aportar, no? I així doncs poder avançar i poder innovar. Diana Pinós, experta en creativitat i innovació empresarial. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Fins aviat. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Enric Casulleres, economista i professor de la Universitat de Vic. Benvingut a Impuls. Com estàs? Molt bé. Molt content d'estar amb vosaltres. Gràcies per ajudar-nos a fer l'anàlisi de l'actualitat econòmica. Com contrasta aquest model de nova economia amb el model que hem viscut en els darrers 20 anys? Home, doncs contrasta de forma molt rellevant. La nova economia parla de substituir la idea de produir béns de consum massiu, substituir-la per altres formes de més creativitat, més noves intel·ligència artificial, més noves tecnologies, i posar-les a disposició del ciutadà perseguint el benestar, la salut, fins i tot la biodiversitat. No sé si aquest és el model que ha seguit Catalunya els últims anys. De fet, l'altre dia estava mirant xifres i els 23 anys que portem de segle, del segle XXI, amb les dades que tenim, el creixement de Catalunya en termes per càpita ha estat molt petit, 0,46% anual, dels pitjors d'Europa, només per davant d'Itàlia. Tendim a vegades a mirar com és el creixement global. I el creixement global no ha estat malament, perquè hi ha hagut molta incorporació de persones que han vingut de fora, de molta feina, però en termes per càpita, que és el que realment pot mesurar el benestar del ciutadà, hem crescut molt poquet. I això és perquè bona part de l'economia, malgrat les orientacions que es vol donar a la nova economia, molt bona part encara segueix tirant del turisme, de la restauració, de sectors que aporten poc valor afegit, que no són ben remunerats, i que, per tant, de mitjana no fan créixer el país com caldria, com si féssim cas a les receptes de la nova economia. És a dir, podríem dir que la teoria de la nova economia progressa adequadament, però que la pràctica necessita millorar, perquè ha d'anar acompanyada de decisions polítiques. Mira, un exemple molt, molt concret. L'any 21 es van aprovar
unes beques, les beques Maria Zambrano, que pretenien fer retornar al país tot d'investigadors catalans i espanyols que estaven triomfant arreu d'Europa. Se'ls va fer venir, en van arribar més d'un miler a totes les universitats espanyoles, dels quals 300 a universitats catalanes. Ah, doncs ara no hi ha manera que aquestes beques tinguin continuïtat. Aquestes persones, altíssimament qualificades, moltes hauran de tornar a marxar o es troben que no se'ls estabilitza el seu contracte. Això és fer les coses tot el contrari del que proclama la nova economia. A la nova economia té molt protagonisme la sostenibilitat. Com veus tu el futur del cotxe elèctric? En general, tota la transició elèctrica lliga molt amb aquest concepte de nova economia, pensant en l'ecologia també, amb el benestar dels ciutadans, etc. El cotxe elèctric forma part d'aquesta transició energètica. El que passa que per si sol, no sé si serem capaços de gestionar per si sol, perquè hi ha un parc automobilístic tan gran que és molt difícil pensar que en pocs anys sigui substituït per el cotxe elèctric. Per tant, altra vegada jo parlaria d'obrir el focus i mirar tota la transició que requereix, i en termes de mobilitat, pensar no només en mobilitat elèctrica, per descomptat, però sobretot pública, és a dir, abandonar el cotxe privat per la majoria de desplaçaments. I en aquest sentit, lamentablement, anem molt endarrere, perquè, esclar, tots els que som usuaris de Renfe ens desesperem cada dia i som absolutament escèptics respecte al salt endavant qualitatiu que hauria de fer, i que no fa. Comparar els trens que tenim a Catalunya amb els que hi ha a Alemanya, França o Suïssa és que és per posar-se les mans al cap. Repassant l'actualitat econòmica, també us expliquem que a principis d'aquest mes d'octubre el BBVA ha millorat la seva oferta per la compra del Banc Sabadell. Des de la primera tentativa d'adquisició, el passat mes de maig, l'entitat vallesana s'ha mostrat contrària a aquesta operació. En aquests moments, la decisió està en fase d'anàlisi per part de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència. Des d'un punt de vista de solvència de les entitats financeres, el Banc Central Europeu no veu cap inconvenient perquè tiri endavant l'OPA. En el següent reportatge us expliquem quina és la posició dels petits accionistes representada pel president del Gremi de Fabricants de Sabadell. S'esperen mesos convulsos en el mercat financer. L'OPA hostil del BBVA al Banc Sabadell podria culminar el primer trimestre de 2025. Fins que l'absorció sigui una realitat, però els accionistes estan dividits. Des del Gremi de Fabricants de Sabadell, una de les entitats fundadores del banc, consideren que l'operació perjudicarà els accionistes minoritaris, que representen aproximadament el 50% del total. Tenen accions del banc perquè fa molts anys que treballen amb el banc. Si són empreses o comerços, que van de la mà amb el Banc de Sabadell des de fa molts anys. Nosaltres estem absolutament en contra de l'OPA, entre altres raons perquè no és rentable per l'accionista, l'oferta que fa el Bilbao és baixa, el Banc de Sabadell avui està tenint una actuació molt bona, està fent uns beneficis francament importants. Una OPA hostil és una cosa poc freqüent, i sobretot és poc freqüent perquè no es genera desconfiança en el sector i a més no és com es fan les coses. A l'altra cara de la moneda hi ha els qui pensen que l'impacte de l'OPA del BBVA sobre el Sabadell serà mínim. Asseguren que el gran canvi al mercat financer va arribar l'any 2008 i que des d'aleshores hi ha un oligopoli entre els quatre grans bancs que operen a Espanya. La situació del sistema financer espanyol ha disminuït molt, ha canviat moltíssim des del 2008. És a dir, el 2008 hi havia més de 60 entitats financeres. Avui dia hi ha 8, de les quals acopen el mercat 4. D'altra forma que tot el canvi del sistema financer ja ha sigut provocat. Llavors, amb aquesta OPA doncs, passaríem de 4 grans bancs a 3 grans bancs. Llavors, l'impacte realment seria menys del que ens esperaríem. L'impacte ja l'hem tingut. L'absorció sí que afectaria el nombre d'oficines, que podria minvar de manera significativa Catalunya, Balears o el País Valencià. En concret, els experts apunten que un 30% de les oficines se sobreposarien en aquestes zones. Si hi ha una fusió BBVA amb el Sabadell, què pot passar? Que redueixin 300 oficines més? No és molt més. És veritat que en el cas de doncs, les Balears, València o Catalunya, que el solape entre BBVA i el Sabadell és més gran, és on es pot notar més, però es pot notar en quant a número d'oficines. Amb tot, l'OPA del BBVA al Banc Sabadell ha de comptar amb el vistiplau del govern espanyol. De moment, des del Ministeri d'Economia, es mostren preocupats per l'impacte sobre la competència que podria tenir. Enric, creus que s'ha de posar límits a la concentració bancària? Absolutament. El fet de que cada vegada hi hagi un nombre més petit de bancs els hi fa donar un poder d'oligopoli molt gran.
més que qualsevol altre país d'Europa, i això ens perjudica els clients. Quan estem en un escenari de tipus d'interès que pugen, de seguida els bancs corren a repercutir-ho sobre el cost de les hipoteques, ens fan pagar més, però en canvi no pugen els tipus d'interès per als quals ens romanen els dipòsits. I en canvi quan baixen, de seguida retallen el tipus d'interès que ens paguen i molt més a poc retallen els tipus d'interès de les hipoteques. Per tant, les condicions abusives que ens apliquen té molt a veure amb aquesta situació d'oligopoli molt fort que tenen, que controlen. Sense tenir en compte, a més, que diguem, quan més poc sigui el nombre de bancs que tenen, més risc de que el sistema faci figa, perquè finalment el sistema bancari es basa tot en la confiança que tenen els seus clients. Hi ha molt més diner virtual que en real, ens el creiem. Si algun dia es produeix un pànic bancari, la conseqüència en termes de col·lapse financer pot ser tremendo. Tal com vam viure el 2008. No, efectivament. Precisament en un moment on van desaparèixer les entitats d'estalvi. Trobes a faltar l'esperit de les entitats d'estalvi en el sistema financer català? Doncs sí, i tant, i tant. Era una època, les caixes d'estalvi, que podies entrar tranquil·lament sense demanar cita prèvia, parlar amb els oficinistes, demanar pel director i parlar. Deixem explicar-te una anècdota. La Coral Cantiga, en un moment determinat, va fer un concert en el qual convidava a participar-hi una orquestra sinfònica de Londres. I van venir, per amistat, disposats a tocar sense cobrar. Van pensar, home, els hem de fer un detall aquests músics que venen per nosaltres. Jo personalment vaig anar a la Caixa, a l'entitat de la Caixa del qual jo era client, vaig anar pel director, li vaig explicar el cas i vaig sortir d'allà amb un reguitzell de 50 llibres magnífica edició sobre Gaudí per poder fer un obsequi a cada un dels músics de l'orquestra. Tu et sembla que seria possible això? Jo sortia allà carregat amb propostes d'assegurances i de més productes financers que em podien col·locar. Impensable. Sí, és per enyorar-les. Com fem periòdicament en el programa, volem prendre el pols de l'economia amb diferents agents econòmics i socials. En aquesta ocasió hem tingut l'oportunitat de parlar amb Constantí Serrallonga, director general de Fira de Barcelona. Sara Nicolàs, quins temes heu tractat a l'entrevista? Doncs sí, Humbert, hem pogut parlar de diferents temes actuals, com per exemple els grans reptes que té per davant Fira de Barcelona amb la gestió del circuit de Catalunya a partir del pròxim 1 de gener. A partir de 1 de gener, Fira passarà a ser el gestor d'aquesta important infraestructura de país. És un projecte apassionant, l'agafem amb molta il·lusió i tindrem grans reptes. El primer repte serà la gestió de la Fórmula 1, del Gran Premi del proper any. Per tant, ara estem en la posició de transició, el que és habitual en aquests casos, creant els equips, reforçant els equips, i per tant no hi ha novetat especial. La novetat és que tot segueix pel camí que estava previst i que per tant seguim amb aquest projecte molt il·lusionats. Constantí Serrallonga defineix d'extraordinari aquest any pel que fa a les activitats de Fira de Barcelona, poques setmanes abans de la celebració de la Smart City, el saló de referència mundial de les grans ciutats. Tenim ara una tardor també molt, molt plena d'esdeveniments, com la Smart City, d'aquí pocs dies, d'aquí poques setmanes portem a terme de nou una edició de la Smart City, que és el saló de referència en el món de sobre grans ciutats, l'esdeveniment de ciutats en el món, que també el fem en 8 llocs diferents del món a la vegada, durant l'any. Però és un any extraordinari també perquè ha sigut especialment intens en l'atracció d'esdeveniments de l'àmbit sanitari, congressos mèdics que hem portat a terme al recinte de Montjuïc, al recinte de Gran Via o al CCIB, al fòrum, doncs han sigut molt especials, evidents corporatius. Per tant, estem davant d'un any extraordinari i per tant estem molt i molt satisfets. Fira de Barcelona està en ple procés d'ampliació del recinte de Gran Via. Està previst que les obres finalitzin a finals de l'any 2026 amb l'objectiu de continuar portant esdeveniments internacionals rellevants. D'altra banda, també s'ampliaran les instal·lacions de Montjuïc, coincidint amb el centenari de l'exposició del 1929. Montjuïc és un altre àmbit. Montjuïc és un altre tema. En aquest moment estem en el procés de concursar els projectes arquitectònics de Montjuïc, de trobar quins seran els despatxos d'arquitectes que faran els projectes per començar obres a mitjans del 26. És un projecte també emblemàtic, que tindrà diverses fases, perquè no podem deixar d'efectivitat, necessitem tenir un Montjuïc operatiu de forma constant, però Montjuïc serà, doncs, que està al cor de Barcelona. També Gran Via és un recinte urbà com a tal, proper a l'aeroport, amb metro proper al centre de Barcelona, però Montjuïc està en el propi cor de Barcelona, no? I per tant això serà un recinte emblemàtic. Aquestes són les principals conclusions que han pogut extreure de l'entrevista realitzada a Constantí Serrallonga, director general de Fira de Barcelona.
Moltíssimes gràcies, Sara. Enric, quin apunt històric pots fer sobre l'exposició de Fira de Barcelona l'any 29? De fet, en tenim dues d'històriques. La del 1888, que es va fer al Parc de la Ciutadella, a l'època de l'alcalde Francesc Rius i Taulet, que va ser quan Barcelona va mostrar al món totes les possibilitats de la primera revolució industrial, sobretot amb motors de combustió, i que va servir per remodelar tot el barri de la Ribera. I la segona, aquesta que dius, el 1929, que es va fer a Montjuïc. Aquesta va tenir una situació una mica curiosa. Va ser pensada com la cirereta al pastís d'aquella gran revolució urbanística que van pensar els homes de la Lliga Regionalista, que tenia la Mancomunitat, en Cambó, en Prat de la Riba, en Puigcerdà de Falc, catalanistes, i que havien construït el metro, grups escolars, biblioteques, museus per tot Barcelona, i allò era la remodelació definitiva de Montjuïc. El que passa que es va anar posposant i en el moment que s'havia de fer no es va fer, i llavors qui va acabar acaparant els èxits o bona part dels èxits d'aquella fira va ser el Primo de Rivera, perquè ja havia arribat la dictadura, que de fet va espanyolitzar molt el projecte inicial que tenia. Entre altres coses va canviar el nom d'un dels projectes urbanístics i va construir el poble espanyol. En definitiva, per això va servir per fer-hi el Grec, per fer el parc d'atraccions de la Foixarda de Montjuïc, per fer l'estadi, el que després seria l'estadi olímpic, per fer la piscina municipal. És a dir, va deixar una empremta grandíssima sobre les instal·lacions de Barcelona, tot i que des de la perspectiva dels impulsors inicials no va sortir com estava previst. Fins al punt que en Macià, que llavors estava a l'exili, va arribar a promoure una vaga per aturar les obres de l'exposició. Ningú no li va fer cas. Les coses de l'exili sempre es veuen diferents que des de casa. I com podem trobar l'equilibri entre l'impacte turístic que genera Fira de Barcelona i la imatge que vol donar la ciutat internacionalment? Barcelona dona una excel·lent imatge al món i jo diria que no hi ha cap persona tot enlloc, mínimament cultivada, que no desitgi un cop a la vida, si més no, venir a Barcelona. Ara, el que passa que quan vingui a Barcelona es trobarà que per veure la Pedrera o per veure la Casa Batlló o per veure la Sagrada Família o per veure el Palau de la Música es trobarà cues per tot arreu, es trobarà que va a restaurants i la tenen gent que no són del país, es trobarà amb bussos, és a dir, la imatge que tenen és fantàstica i és possible que s'adigui poc a la realitat dels que hi viuen, entre altres coses, perquè part dels fums, del soroll, de les empentes i dels problemes d'habitatge estan causats precisament per aquesta massificació turística. Aquest estiu, el Port de Barcelona ha posat en marxa el primer sistema de subministrament elèctric a vaixells en una terminal de contenidors d'un port de la Mediterrània. A la fase pilot, que durarà 2 anys, el sistema UPS permetrà reduir en 2.500 tones de CO2 anuals les emissions dels vaixells que arriben al port de la ciutat. L'UPS és el primer que es desplega en el marc del Pla Nexigen, que amb 200 milions d'euros d'inversió permetrà electrificar tots els molls i reduir les emissions de l'activitat portuària. El Port de Barcelona avança cap al camí de la sostenibilitat. Per primera vegada al Mediterrani, un vaixell es va poder amarrar durant 3 dies apagant els seus motors auxiliars. És la que es considera la primera escala lliure d'emissions d'un vaixell portacontenidors. Electrificar els molls per aconseguir que el vaixell, quan arribi, apagui completament els seus motors auxiliars i pugui consumir energia d'origen renovable al port. Això vol dir que en el port hem fet una espècie d'endolls supergegants. Una fita que s'emmarca en el Pla Nexigen, un projecte per electrificar tots els molls del port. El pla es divideix en 2 fases i durant la primera s'ha prioritzat posar en marxa el sistema als molls que reben vaixells portacontenidors i ferris. El següent pas preveu construir una subestació elèctrica que abasteixi d'electricitat tot el port. Com que per electrificar tot el port necessitem 80 megawatts, l'hem dividit com en 2 fases. La primera fase hem fet el desplegament de 2 projectes pilots i en la segona fase estem començant a fer la construcció d'una subestació elèctrica que ens permetrà distribuir aquests 80 megawatts per tot el port. Un cop es construeixi aquesta subestació elèctrica, el sistema de cablejat, conegut com a OPIES, arribarà al moll adossat, és a dir, a la terminal on amarren els creuers a Barcelona.
L'objectiu és tenir-la enllestida a finals del 2026 i arribarà al 2030 amb tot el port electrificat, tal com exigeix la Unió Europea. Tenim que fer la subestació elèctrica, que és com el cor de tota aquesta xarxa de mitja tensió, i d'aquesta xarxa de mitja tensió arribarem als diferents molls i farem els diferents UPS en cadascú de los molls. De tal manera que al 2030 al port de Barcelona no hauríem de veure cap vaixell emitent al nostre port. Però tota aquesta instal·lació precisa que els vaixells arribin al port preparats per connectar-se al sistema OPS. De moment, prop del 65% dels vaixells portacontenidors i fins al 80% dels creuers ja disposen de la tecnologia necessària. Pel que fa als ferris, el port de Barcelona ha arribat a un acord amb les navilieres per fer la instal·lació en paral·lel. Enric, en què consisteix aquest sistema OPS que ha posat en marxa el port de Barcelona? OPS són les inicials de Onshore Power Supply, i ha explicat molt bé. La idea és proveir d'electricitat des del port a través d'endolls gegants, de manera que els vaixells puguin mantenir els seus electrodomèstics i tot el seu artefacte en funcionament apagant els motors auxiliars. Això vol dir, per tant, sense emissions de CO2, sense vibracions, sense soroll, d'una forma molt menys contaminant. Ara bé, això posa sobre la taula un altre fet. És a dir, Barcelona ara mateix és deficitària en energia. Tot això és un gran avenç si aquesta energia que se subministra als vaixells des del port és de fonts renovables. Però és que ara mateix el gran debat és com ho fem, on instal·lem els parcs eòlics i solars per alimentar d'energia la ciutat de Barcelona. Els hem de portar d'on? De l'Ebre, de l'Empordà, dels Montnegros. És a dir, altra vegada és un tema que l'hem de mirar ampliant l'objectiu, perquè tota la transició és complexa de fer. Enric Casulleres, economista i professor de la Universitat de Vic, gràcies una vegada més per ajudar-nos a fer l'anàlisi de l'actualitat econòmica. Fins aviat. Gràcies, és un plaer. I a tots vosaltres us convido a seguir-nos la pròxima setmana. Fins la setmana que ve.